a les coses que realment cal veure. I us diré més, anar-me a Madrid m'ha fet veure les coses de Catalunya amb una certa perspectiva, amb una altra perspectiva. Sabeu que a vegades, per apreciar millors detalls artístics d'un quadre, has d'allunyar-te d'ell. Sí, companyes i companys, prendre distància a vegades s'ha veure les coses amb millor perspectiva. El pitjor no és com ens veuen, sinó com ens sentim. No hi ha res comparable a l'angoixa d'haver renunciat els uns als altres. El peor no és com on es ven, sino cómo nos sentimos nosotros mismos. Y no hay, nada, no hay nada comparable a la angustia de haber renunciado los unos a los otros. ¿Cuándo dejamos de hablarnos y de escucharnos? ¿Cuándo decidimos crear un nosotros y un ellos? No, no fue un día concreto, ha sido una sucesión de días de ruido que han acabado con sillas vacías de familiares y amigos a los que hemos apartado o que simplemente se han alejado. ¿Qué más da? Lo triste es que ya no están. Sí hay una, hay una suerte de exilio interior, doloroso autoimpuesto, con el que nos condenamos los unos a los otros. No hay nada peor que sentirse exiliado dentro de tu propio país. En Cataluña empezaron los repartos de etiquetas para definir quiénes eran poco catalanes, muy catalanes o quiénes eran los muy, muy catalanes, los catalanes de verdad. Incluso hay quien se atrevó a decirnos algunos de nosotros que no pertenecíamos a esta Cataluña, que no teníamos cabida en nuestra tierra. La Cataluña abierta diversa y tolerante, se ha ido difuminando al mismo tiempo que aparecían las trincheras. Dogmáticas, inmovilistas e inservibles. Ningún bando ha sido útil, o mejor dicho, su única utilidad ha sido llevarnos al atasco, a un callejón sin salida que ha paralizado a Cataluña por completo. Cada cual ha abrazado fuertemente sus ideales impolutos, intocables e innegociables. Cada bando orgulloso de su intransigencia, del prestigio que otorga la pureza ideológica, de no ceder ni un milímetro en ninguna negociación. Sabéis per què ha durat i dura tant aquesta política de trinxeres? Perquè és còmode, perquè és còmoda, és fàcil i no requereix de cap esforç. Però el preu és una Catalunya estancada. Sabeu per què ha durat tant i dura tant aquesta política de trinxeres? Perquè és còmode, és fàcil i no requereix de cap esforç. Però el preu és una Catalunya estancada. Ens ha portat a la paràlisi política, econòmica i social. I no només ens ha paralitzat, ens ha trencat per dins, ha escardat la nostra convivència. La política requereix de diàleg i consensos. I per això fa falta moure's i sortir de les còmodes trinxeres, diagugar per aconseguir acords. Això és fer política. I fem política perquè la política faci. Perquè la política faci una millor sanitat, una millor educació, una economia més robusta. Ara bé, per això acaba rebengar-se i se va bé. I la valentia no és precisament el que hem vist a Catalunya aquests darrers anys. Aquí s'ha confós la valentia amb la radicalitat. S'han atorgat medalles d'herois i valents els que han defensat de manera més intransigent les idees més radicals. I per contra, s'ha assenyalat públicament de traïdor o traïdora a aquells i aquelles que s'han atrevit a dir què és necessari que parlem. Que parlem entre catalans. Han pervertit la paraula valentia. Permeteu-me que impugni el significat que havien volgut imposar. La valentia en política és inversament proporcional a la intransigència. És asseure't a negociar amb qui pensa diferent de tu. És entendre i assumir que hem de seguir tots una mica per guanyar més i perquè guanyin molts. Faig una crida a tots els partits polítics perquè siguem valents. La unilateralitat ens ha portat a la paràvis. Jo els proposo unitat i diàleg per acabar amb la unilateralitat i retornar a Catalunya a la seva identitat històrica. Ser una terra diversa, tovaran i sempre, sempre a l'avantguarda aquesta Catalunya que entén la nostra identitat des de la suma entre diferents. Diferents però no excluents, perquè totes i tots som Catalunya. Aquí no sobra nadie. La mitad de Catalunya necessita su otra mitad, aunque no piense como ella y no vote como ella. Catalunya somos todas y somos todos. Y juntos vamos a poner punto final a esta sin razón. Pasemos página de una vez. Tenemos que recuperar Cataluña para que vuelva a ser lugar Un lugar con plena libertad de vivir sin ser identificado, sin la angustiosa obligación de posicionarse. La política y la esfera pública deben respetar también a quienes no quieren tomar partido. La democracia tiene que dar un espacio también a los que no se sienten en ningún lado de la brecha y reencontrarnos con el resto de España. No hay nada roto. La admiración y el defecto por Cataluña, os lo puedo asegurar, están intactos. Solo hace falta que entre todos y todas seamos capaces de tender puentes y reconocer errores. Y reencontrarse con el resto de España es reencontrarse con Europa. Porque hoy, ya ha iniciado el 2021, no hay nada que podamos hacer separados. Cataluña no ha de renunciar a res. No vull renunciar a la meitat de la societat catalana. No vull renunciar a ser espanyol. No vull renunciar a ser europeu. Jo no renuncio a res del que és Catalunya. Jo reivindico a Catalunya que no renuncia a res. Que no renuncia al futur dins d'Europa que no renuncia a l'embranzida que suposa estar a Espanya. Companyes i companys, el món postpandèmia serà molt diferent al món prepandèmia. Els canvis que s'anàvem a produir en 20-30 anys es produiran ara en 10 anys i hem d'estar preparats. Podem, podem liderar aquests canvis o quedar-nos enrere. Per liderar aquests canvis, necessit, aquest present, necessitem un pla, un rumb fix. I en aquestes eleccions, Catalunya ha de respondre una pregunta clara. Volem seguir paralitzats o volem avançar? Volem seguir enrocats o passarem pàgina d'una punyetera vegada? En aquestes eleccions, Catalunya ha de respondre a una pregunta clara. Volem seguir paralitzats o volem avançar? Volem seguir enrocats o vamos a passar pàgina d'una punyetera vegada? I en aquestes eleccions el PSC és una mirada cap endavant. El PSC és dir prou. El PSC és ocupació, seguretat i futur. I les vinyes d'aquest projecte de futur ja estan dibuixades. Són les quatre grans transformacions que impulsa el govern d'Espanya alineat amb la Unió Europea en el gran acord històric que ha suposat el fons de recuperació. 1. Digitalització. 2. Transició ecològica. 3. Igualtat de gènere. 4. Cohesió social i territorial. Espanya rebarà 5,41 milions dels quals Catalunya pot beneficiar-se'n molt si estem en el que hem d'estar. Si estem fent política Catalunya aprofitarà aquesta oportunitat excepcional. Si seguim paralitzats en aquesta lluita de trinxeres, Catalunya tornarà a perdre aquest tren. I no ens ho podem permetre. Sabeu el que hauria suposat per Catalunya que l'Agència Europea del Medicament hagués tingut la seva seu a Barcelona? Prosperitat, prestigi, ocupació i capacitat d'influència. Sabeu per què no està a Barcelona? Perquè Catalunya no estava en la política real, Sino imbubicada en conflictos. No repetimos a este error haga. No las la que Cataluña se beneficie de los fondos de recuperación europeos, del plan de la recuperación española y de los presupuestos generados de abastar. El humo, por muchos colores que tenga, es humo. Y una vez se evapora, se evapora no queda nada. Y cuanto más dure el humo, menos quedará porque más tiempo habremos perdido. No quiero perder ni un minuto más porque esta oportunidad. Catalunya l'aprovecharà la si actuamos. El plan no és volver al punt de partida, sinó dar el pas a una Catalunya verde, digital i pròspera. La Catalunya que fuimos, haig que recuperar-la, sí. Però vamos a dar més passos. Farem més passos. Catalunya pot ser un salt important en justícia social. Al nostre país, desgraciadament, Massa persones, entre ells, massa nens i nenes, no gaudeixen de l'alimentació que necessiten. Al nostre país, massa persones es troben sense una llar. Al nostre país, massa persones no tenen treball o no tenen un treball en condicions dignes. Les grans xacres socials segueixen presents. I és a les nostres mans revertir aquesta situació. Catalunya pot recuperar també el lideratge econòmic perdut durant aquests anys. L'economia catalana té un enorme potencial que s'ha vist frenat i amenaçat per un projecte polític que desestabilitza, desperta molts receus i genera incertesa i risc. Catalunya pot ser líder mundial en energies raonables. Hem de donar una resposta ferma a l'emergència climàtica i aprofitar les oportunitats econòmiques que ens ofereix. Catalunya pot estar a l'avantguarda de l'estratègia digital europea. La digitalització el nostre teixit productiu ja no és una opció. Avui és un imperatiu per a sobreviure en un món que està canviant a un ritme vertiginós. Catalunya pot acabar amb les metges de gènere. Sí, podem ser un exemple d'això a Espanya, a Europa i al món. Catalunya avança si avancen les dones. En primer lloc, perquè és de justícia. I en segon lloc, perquè creixerem més i millor si no malgastem el de la meitat de la població. Catalunya puede si Catalunya se mueve. Esto es lo que decidirán los catalanes y las catalanas el próximo 14 de febrero. Y el PSC ofrece avanzar. El PSC es empleo, seguridad y futuro. El miedo nos ha atenazado y impotencia nos ha frustrado. Pero hoy la esperanza nos empuja a abrir nuevos horizontes. El proyecto que presento no va a pedir a nadie ninguna credencial. No va a buscar qué dijo, qué apoyó o dónde acudió en tiempos pretéritos no sé quién. Yo soy catalán, soy español y soy europeo. Y me siento catalán, me siento español y me siento europeo. Pero yo no le voy a preguntar a nadie qué es o qué se siente. Ya tenemos suficientes proyectos excluyentes en Cataluña. ¿Por qué tenemos que conformarnos o resignarnos a tener la mitad? La mitad de oportunidades, la mitad de talento, la mitad de experiencias o lo más doloroso como seres sociales que somos, la mitad de amigos. Necesitamos limpiarnos el alma de rencor. Necesitamos despertar la esperanza, la conciencia colectiva de los catalanes y las catalanas. La solución debe partir de una postura sensata y solvente. Y eso es el PSC y eso es lo que ofrezco a Cataluña como candidato a presidente. Cataluña pot si Cataluña es mou. Eso es lo que las catalanas y las catalanas. el proper 14 de febrer. I el PSC ofereix avançar. La Pons ha i la impotència ens ha frustrat, però avui l'esperança ens empenya a obrir nous horitzons. El projecte que presento no demanarà a ningú credencials ni buscarà què va dir, què va secundar o on va acudir en temps pretèrits. Jo sóc català, sóc espanyol i sóc europeu. I em sento català, espanyol i europeu. Però no hi preguntaré a ningú què és o què se sent. Ja tenim suficients projectes excloents a Catalunya. Per què hem de conformar-nos o resignar-nos a tenir la meitat? La meitat d'oportunitats, de talent o d'experiències, o el més dolorós encara, sent com som més associats a la meitat d'amics. Necessitem netejar-nos l'ànima de rancúnia. Necessitem despertar l'esperança o la consciència col·lectiva de les catalanes i dels catalans. La solució ha de partir d'una postura assenyada i solvent. I això és el PSC i això és, això és el que ofereixo a Catalunya com a candidat a president. Esta es nuestra declaración de intenciones. No engañaremos a nadie. Haremos una campaña a favor de Cataluña y no iremos contra nadie. No nos pondremos techo y diremos claro que queremos una nueva etapa de reencuentro sin bandas, ni bandos, ni bloques. Después del 14 de febrero, la sociedad catalana va a entrar en un cambio de rasante, una nueva etapa superadora, reparadora y esperanzadora. Vamos a dejar atrás esta década perdida de desencuentro doloroso, de querellas inútiles, este viaje a ninguna parte. Vamos a abrir una nueva etapa en la que el buen gobierno, el diálogo y los avances económicos y sociales serán el combustible para que el motor industrial, social y cívico que históricamente Cataluña ha representado siempre vuelva a empujarnos a todos a un futuro de prosperidad. Una nueva Cataluña sin bandos, ni bandas ni bloques. Solo Cataluña. Aquí esta es la nuestra de acabar de intenciones. No engañaremos a ninguno. Faremos campaña a favor de Cataluña y no iremos en contra de ninguno. no ens posarem sostre i diem clarament que volem una nova etapa de retrobament sense bàndols ni blocs. Després del 14 de febrer, la societat catalana entrarà en un canvi de resant. Una nova etapa, reparadora i esperançadora. Deixarem enrere aquesta dècada perduda, dolorosa, de queixes inútils, la dècada del viatge al no res. Obrirem una nova etapa en què el bon govern, el diàleg i els avenços econòmics i socials seran el combustible del motor industrial social i cívic que històricament Catalunya sempre ha representat per empènyer-nos a tots cap a un futur de prosperitat. Una nova etapa sense bàndols ni blocs, només Catalunya. Així que, companyes i companys, amigues i amics, aixequem-nos per recuperar Catalunya. Sí, companyes i companys, amigues i amics, tornem, torna a Catalunya, volvemos, vuelve a Catalunya.